unificació italiana va ser un procés dividit en 5 etapes per al que van unificar tots els estats italians. Va començar a mitjans del segle XVIII i va finalitzar en 1870 en la unificació dels estats pontífics. El rei de Cerdanya, Víctor Manuel II, i el seu primer ministre, Cavour, van dur a terme la unificació d'Itàlia. Varen sol·licitar l'ajut d'una gran potència com era França, pactant amb l'emperador francès Napoleó III. La campanya militar no va durar molt. Els exèrcits austríacs foren derrocats a les batalles de Magenta i Solferino el 1859. Poc més tard, Napoleó III va signar un armistici amb Àustria que deia que Llombardia estava sota el domini de Víctor Manuel II. Venècia encara era un estat austríac i França obtenia les regions italianes de Savoia i Nîmes. En 1860 es va dur a terme l'annexió dels estats de Parma, Mòdena i Toscana gràcies a un plebiscit, que és una votació pel poble com un referèndum que consisteix en quedar-se o independitzar-se del regne. El patriota Giuseppe Garibaldi i Cavour van arribar a Sicília i van apoderar-se d'ella. Estaven al capdavant d'un exèrcit de 1.000 voluntaris que vestien amb camisetes vermelles. Poc després van ocupar el regne de Nàpols. Paral·lelament, l'exèrcit sard, sota el domini de Víctor Manuel II, va conquistar els estats de l'Església i, finalment, el 1863 es va unificar les dues Sicílies, el regne de Cerdanya, i Víctor Manuel II va ser proclamat el rei d'Itàlia. Víctor Manuel II es va aliar amb Prússia, rival d'Àustria. La victòria va afavorir a Prússia, per tant, Àustria es va veure obligada a cedir Venècia a Itàlia. Per concluir la unificació d'Itàlia només faltaven els estats pontífics i Roma. El 1862, un primer intent de Garibaldi fou denegat per l'exèrcit sard. El 1867 va haver un segon intent, que tampoc va sortir bé, fou rebutjat per França. Una guerra va esclatar en 1870 entre França i Prússia. Napoleó III va llevar les tropes franceses que hi havia a Roma. Víctor Manuel II va ordenar que les seves tropes ocupassin Roma i poc després va declarar capital del Regne d'Itàlia. Els problemes amb el papa es va signar el Tractat de Letrán el 1929, on es reconeixia l'existència de l'Estat del Vaticà. La unificació d'Alemanya va ser un procés d'integració dels diferents estats en una sola Alemanya. Es va iniciar al segle XIX i va acabar el 1871. El procés va ser dividit pel primer ministre prussià Otto von Bismarck i culminà amb la formació del Segon Imperi Alemany.
Les guerres napoleòniques van fer que els 38 estats independents s'unisquin en una sola Alemanya. Prússia va iniciar el moviment unificador que va fer que entrés amb Austràlia, Dinamarca i França. El primer és la guerra contra Dinamarca, en la que els territoris Schleswig i Holstein quedaren sota el domini d'Àustria i Prússia. La guerra contra Àustria, en la que Napoleó III i Víctor Manuel II declararen la guerra a Àustria i Prússia derrotà a Àustria i es va firmar la Pau de Praga. Schleswig i Holstein s'incorporaren a Prússia i, per altra part, Àustria va tenir que tornar a Venècia, a Itàlia. Prússia va cercar l'oportunitat d'enfrontar-se a França intentant llevar-li Alsàcia i Lorena. Napoleó III va declarar la guerra a Prússia, aconseguint una victòria sota els francesos. Tot aquest fet va fer que Napoleó III fos presoner. Li van tenir que cedir Alsàcia i Lorena. A conseqüència de la derrota dels francesos, els francesos es van tenir que comprometre a pagar uns imposts.